Bueno, hem tingut una reunió de coordinació com cada setmana amb el govern de la Generalitat, en aquesta ocasió amb presència del president de la Generalitat, on bé, des del sindicat hi hem traslladat algunes de les nostres preocupacions i també algunes de les nostres reivindicacions, les més prioritàries que tenim ara damunt de la taula. El primer de tot és que hem traslladat la nostra preocupació per la gestió i la tramitació de les prestacions d'atur que han de cobrar aquesta setmana ja la gent que ha entrat per milers amb els expedients de regulació d'ocupació i que tenim clar que no es podrà atendre a la necessitat que tenen la majoria de treballadors i treballadores que segur que s'han vist afectats per aquesta situació. I hem demanat trobar espais i eines per poder garantir que mantenim una nòmina contínua, no tancada, per poder fer front a la tramitació i garantir la liquiditat de les persones que més pateixen aquesta manca d'ingressos, sobretot que estan afectats per expedient de regulació d'ocupació temporal per fer front a la crisi. També hem traslladat la nostra preocupació de les mesures de seguretat necessàries que s'han de prendre a partir de dimarts vinent a Catalunya, una vegada que tornem a l'estat de confinament anterior al que es va decretar ara fa 15 dies, no? I que es portava a la parada d'activitat de tots els sectors, exceptuant els sectors essencials. El dimarts tornem una altra vegada a la situació anterior i tenim que garantir l'exigència de les mesures de seguretat i els protocols de seguretat que s'han de posar damunt de la taula. I crec que s'hi hem d'exigir cap a l'Estat, però també s'han d'exigir cap a la Generalitat de Catalunya. I en aquest sentit, el que reclamem és una molt profunda coordinació entre l'inspecció de treball i els cossos de seguretat, entre els inspectors de treball i els Mossos, per poder garantir la vigilància real de que s'estan complint els protocols de seguretat per evitar el contagi i, per tant, l'exposició a la ciutadania del que hi és als riscos, no, d'expansió de la pandèmia. En tercer lloc, jo he traslladat que estem en el marge d'una denúncia molt forta per conjunt dels treballadors i les treballadores del sector sanitari i del sector sociosanitari a tots aquells i aquelles que els estem aplaudint cada tarda a les 8 de la tarda, però que en canvi no s'estan donant les mesures de protecció i de seguretat per desenvolupar la seva feina. I en especial hem fet una denúncia molt clara de l'estat de les residències de la gent gran en el que s'estan morint la gran majoria o una part important dels afectats i morts per el contagi del Covid-19. Per tant, les mesures han de fer una reflexió molt clara, i és que la gestió que ara ha de fer Salut és també el qüestionament de la mercantilització de la gestió indirecta que s'ha produït per aquesta atenció a la gent gran i que hem de recuperar amb gestió directa i pública amb criteris sanitaris per garantir que la gent no es deixa la vida en els últims anys de la seva vida i sobretot quan la societat li hem de tornar tot el que hem deixat per nosaltres. I, per últim, el que hem de plantejar és que totes aquestes mesures i d'altres que hem plantejat setmanes anteriors i que seguim reivindicant per tenir ajuts i protecció cap a les persones que es veuen afectades per el Covid-19 s'han d'ordenar al voltant de la formalització de la taula del diàleg social i ser entre tots capaços, govern, patronals i sindicats, ordenar totes les eines i mesures que s'han de desenvolupar perquè l'impacte en l'economia, l'impacte en el treball, l'impacte en la societat sigui el menor possible degut a que hem de fer front a la crisi amb criteris prioritàriament sanitaris. Hem de salvar la vida de la gent, però hem de salvar també el lloc de treball i les condicions de vida de la gent.